Hola, sóc en Luismi i això és Secrets de l'Empordà, la tramuntana a l'Eixample de Barcelona. Veniu, que us ho ensenyo. Com veieu, això és una petita mostra del bo i millor de l'Empordà, a l'Alt i el Baix Empordà, que sempre m'ho pregunten. La tramuntana entra per Cantallops i marxa pel Cap de Begur. Aquí tenim productes, vins, olis, conserves, les anxoves de roses, els foies, els formatges i una cosa que lliga molt amb la Fira Modernista. Això és pa de pessic banyat amb anís i ho fan al forn de la Barceloneta de Figueres i es diuen modernistes. Des de 1885 ho estan fent. Aquí veieu també que tenim un espai per exposar les activitats, els municipis, els cellers, per la gent que vulgui anar cap a l'Empordà un cap de setmana o una setmaneta, els assessorem amb les activitats que poden fer. I quan el senyor Covid ens deixi, tindrem un espai de showroom per fer exposicions, xerrades, presentacions i tastets. Això és a l'Empordà, aquí a l'Eixample. I amb motiu de la Fira Modernista intentarem oferir-vos un bocinet del que va ser el modernisme a l'Empordà. El modernisme va deixar una forta empremta a les comarques gironines, en especial a l'Empordà, tant a l'Alt com al Baix. Penseu que en aquella època, finals del XIX, principis del XX, la tramuntana republicana i federalista bufava molt fort per aquelles contrades. Bona mostra van ser la creació d'una de les càmeres agrícoles més importants arreu de Catalunya, com va ser la de l'Empordà, que fins i tot tenia un representant fixe a Barcelona, a la Via Laietana. També va ser molt destacat el paper de l'Ateneu Empordanès a Barcelona. Aquest ja es dedicava més a temes culturals, fins i tot celebraven els Jocs Florals, encara que algun míting polític també van deixar anar. Tot això gràcies a gent emprenedora i amb visió de futur com els creadors de la primera guia turística de la Costa Brava, que és de 1925. Aquests emprenedors, aquesta gent amb visió de futur en el món de l'arquitectura eren, per exemple, l'Ildefons Casamort, en Fèlix d'Azua, en General Guitart, en Josep Pacemar o fins i tot en Josep Bori Jansana, aquests dos últims de Figueres, que van deixar edificis i monuments, com ara, per exemple, la Casa Cosí, que està a la Rambla de Figueres, on també al cementiri podeu trobar el Panteó de la família Dalí, o el mateix escorxador, l'escorxador municipal, que actualment és la Casa Empordà, i l'oficina de turisme. Si aneu a Guyana, us parlaran del Xalet Gomis, o a Cadaqués, la Casa Blava, segur que l'heu vista moltes vegades, és la Casa Serinyana. A la Bisbal se'n recorden de les escoles velles, i a Sant Feliu de Guíxols hi ha la Cruïlla de la Rambla Pi i Margall i la Casa Patxot, el que també era el casino de la Concòrdia. Això és una petita mostra, un petit bocinet d'alguns dels edificis o dels monuments modernistes que encara s'hi poden visitar. Si voleu anar-hi, estarem encantats d'assessorar-vos aquí a Secrets de l'Empordà. Estem a Bruc 126 i serà un plaer parlar-vos d'allotjaments, d'activitats, si voleu fer tastets, qualsevol cosa per gaudir del millor Empordà. Moltes gràcies a Cor Eixample i a l'Ajuntament de Barcelona per deixar-nos participar a la Fira Modernista de l'Eixample. I a vosaltres us hi esperem. Bé, ara ja coneixeu una miqueta més Secrets de l'Empordà i teniu una miqueta d'idea de com va influenciar el modernisme a casa nostra. Us esperem aquí. Estem de dilluns a dissabte, no tanquem al migdia. El bo i millor de l'Empordà, a l'Eixample de Barcelona. Gràcies, Cor Eixample.